Benvinguts al Friki Online, càpsula 561. Em passava de frenada. Eh, anem a Panini, anem al eh, grup de superherois per excel·lència, que són The Avengers. Els Vengadores amb Los nuevos Vengadores, etapa de Michael Bendis dins del must-have, ja pel número 10. Que recoblent aquesta llarga etapa que va fer el guionista, Uh, girant i donant voltes a tots aquests personatges amb molta gràcia i molt, molt ben portat. En aquest cas, el, bé, Michael Bendis en el, en el guió, però Alex Malif i Billy Antai en, el, en l'apartat gràfic. El Mosheit, com sempre, amb el seu mini pròleg de torn, eh? una pagineta, mini pròleg, i al final, eh, uh, bé, les cobertes eh, uh, netes, totes les cobertes les anirem trobant netes, i al final una mica de situa situar-nos de qui és qui i també alguns extras com sempre, alguns dibuixos inèdits i eh, cobertes alternatives i dissenys de personatges. A l'interior, com sempre també, l'apartat gràfic ens funciona, funciona molt bé, sempre els, els dibuixants que han, anat fent, han treballat amb Vendis amb, amb en aquesta etapa de Vengadores van variant, però tots són molt, molt funcionals i tots Uh, funcionen perfectament per un còmic de superherois i què passa en aquest número 10 de Los Nuevos Vengadores acaba de passar el cataclisme que estava gestant Bendis des de feia molt de temps aquesta invasió secreta on la meitat de la població bueno, molts, molts superherois i molta penya influent resulta que eren escrulls infi infiltrats aquests extraterrestres per invair la Terra això ja ha passat la gran batalla ha acabat, ha quedat tothom desmuntat i destrossat i eh, semblava que ja la cosa des d'anar bé però no, va a pitjor perquè Norman Osborn aquest antic eh, duende verde reconvertit teòricament decideix agafar bueno, agafa el poder de Shell, el govern l'accepta com a tal i serà el nou controlador dels superherois i al mateix temps es crearà una cosa molt xunga, que també està sortint en paral·lel al Mushaif, també de Bendis, que són aquests vengadores oscuros. Aquests vengadores oscuros formats per assassins i psicòpates suplantant les, els tratges i les identitats dels nostres herois. Els vengadores de veritat, què passa? Doncs que es troben... Estaven ja fugint perquè estaven mal vistos, perquè no havien entrat a les Civil Wars, etc etc. i ara que ja havien acabat aquesta batalla escrull i semblava que la cosa pogués anar bé, doncs no, es troben amb un superenemic al poder, Norman Oswald, com bé deia. De què va aquest primer arc argumental de l'etapa de Bendis amb el senyor Osborne com a controlador de Shell, que ja no es dirà Shell, es dirà Hammer, em sembla, no me'n recordo, Eh, doncs, per un cantó, Luke Cage ha perdut el seu fill, no sap on està, el no, seu fill, bueno, la seva criatura, perquè la seva parella, en aquest marder d'invasió escrull, en l'últim moment li va donar a Jarvis, que és el majordom dels Vengadores, perquè serveix el nen. Però resulta que Jarvis era un altre escrull amagat. Aquí trobarem aquesta cerca del de fill de Luke Cash, amb rerefons, d'aquest Norman Osborn que està creant aquests vengadores oscuros i està intentant de controlar tots els fils de l'univers Marvel. Seguirem amb Bendis i amb els Moosehaves. Salut i a com és.